Bé, des del nostre punt de vista, positives. Positives, hem incrementat el vot. Hi ha hagut 306 molinencs de més que han confiat en nosaltres, vol dir que hem sumat 2.528 molinencs i molinenques que han dipositat la seva confiança en la feina que ha fet el PSC a Molins de Rei, la que ha fet aquests 4 anys i la que volem continuar fent pels propers 4 anys. I per tant, des d'aquesta perspectiva, la nostra valoració és positiva. És evident que, dit això, ens hagués agradat guanyar les eleccions, però també quan un enfoca unes eleccions municipals, per més que ell tingui la prioritat de parlar de la situació a nivell local i posi el focus en el que és Molins de Rei, des del nostre eslògan, que era Molins Primer, també hem de saber i hem de conèixer que hi ha aspectes més enllà de Molins que en la política també juguen, i segurament aquests no estaven, diguéssim, amb el corrent a favor nostre. Per tant, encara fa més evident, doncs, que per nosaltres és un molt bon resultat. No voldria deixar de fer aquestes primeres paraules d'evidentment felicitar, doncs, en Joan Ramon Casals i la gent de Convergència i Unió, perquè evidentment han guanyat aquestes eleccions, i per tant totes les felicitats per part meva. Demà segurament és un dia de descans. A partir d'aquí no és incompatible amb començar a valorar, doncs, escenaris futurs. Jo crec que, feta la valoració del que ha estat el paper del Partit dels Socialistes de Catalunya i la confiança que s'ha dipositat en aquest col·lectiu humà, del qual jo estic tremendament satisfet, és evidentment, jo crec que hi ha una lectura també molinenca, que és que Molins i els seus veïns han apostat per la feina feta d'aquest govern municipal al llarg d'aquests 4 anys, i per tant jo crec que qualsevol cosa que no representi continuar amb aquesta línia de treball que vàrem iniciar fa 4 anys, seria decebre la confiança dels molinencs, que en definitiva, doncs, han confiat més majoritàriament que ara fa 4 anys en aquesta fórmula, que bons resultats ha donat fins ara i que encara pot donar molts millors resultats, evidentment, en els propers 4 anys. Per tant, nosaltres iniciarem converses des d'aquesta òptica i veient, a més, i lògicament, l'escenari que hi ha i que ha quedat entre la resta de forces polítiques.